la cultura, la ciutat, forma part de un dels nostres trets identitaris, que la cultura no només serveix per donar suport a la creació o per generar nous públics, sinó que té un paper de cohesió social fonamental i té un paper de construcció d'identitat i de ciutadania molt important. El pressupost de cultura per enguany ha augmentat, augmenta un 11% respecte al 2016, que és bàsicament o pràcticament el doble del que puja el conjunt del pressupost.